L'Institut Català de la Salut té implantat a la seva atenció primària un sistema de gestió mediambiental que enguany s'ha incrementat en 4 centres més, que són els CAPs Llinars del Vallès, Castellar del Vallès, Cornudella de Montsant i Bordeta Magòria de Barcelona. Amb aquests 4 centres, el total de centres en què està implantat aquest sistema de gestió mediambiental ja són 55 i estan certificats mitjançant la norma ISO 14001 i també la norma europea EMAS. Sobretot la norma europea EMAS és una de les normes més exigents pel que fa a la qualitat mediambiental. Els centres que tenen aquesta acreditació tenen garantit que la seva activitat té el mínim impacte ambiental i el mínim d'afectació sobre el medi ambient en el seu dia a dia.